La soprano Elena Copons i l'Orquestra Simfònica del Vallès seran els encarregats de protagonitzar el concert de cap d'any d'aquest 2020. De la mà de l'Associació de Concerts de Reus, el Teatre Fortuny s'obrirà una experiència ja habitual per als amants de la música. En aquesta ocasió, l'espectacle anirà dirigit per Andrés Salado. Realment és un concert extraordinari amb l'Orquestra Simfònica del Vallès, el concert típic de cap d'any de valsos i polques, amb el que tothom ens hi sentim bé i ens sortim molt gratificants, amb una satisfacció molt gran. I per part nostra estem molt satisfets perquè en aquests moments estem ratllant el ple de l'aforament del Teatre Fortuny. Per tant, la sensació és boníssima per part nostra. El concert de cap d'any dona el tret de sortida a una programació musical diversa que de moment ja s'allarga fins al mes de maig. Tanmateix, des de l'associació destaquen la necessitat de continuar impulsant la cultura des de totes les administracions. Per la nostra part, vull dir, no ens podem queixar, però lògicament sempre aspirem a una major qualitat per poder donar un repertori de concerts de més alta qualitat. Per tant, demanem sempre, crec que és la nostra obligació de sempre reclamar més per part de les entitats públiques i privades, reclamar la seva atenció i la seva aportació econòmica per tal de que puguem oferir una programació de més alta qualitat. De fet, l'Associació de Concerts de Reus ja té la mirada posada en el 2021. En aquells moments serà quan l'entitat celebrarà el seu centenari i ja estan treballant en la seva programació.